Estem així a la zona de la platja de la Huil, que és la platja verge que tenim a la ciutat de Gandia, i estem presentant junt a Dolors, la diputada de Mobilitat Sostenible, per presentar un projectet que tenim en ment, que estem en aquest moment redactant, i que el que tracta és de connectar un carril bici que tenim a la primera línia de la platja i que acaba aquí, que volem que tingui una continuïtat al llarg de les marges de la Safor i que connecte amb els pobles de Xeraco i de Xeresa, en definitiva cap al nord. No? Per tant, el que estem és presentant aquest projecte que modificarà un poc l'estructura del carrer de Ribera Baixa amb la creació d'un carril bici, d'un passeig arbrat per continuar el famós passeig dels eucaliptus de Gandia. Hem vingut avui a Gandia, com bé ha comentat Dani, a conèixer el projecte que podria unir el que ens queda una miqueta de carril bici i fer una miqueta la transició paisatgística al que és la platja de la Huil i la Marjal. I des de l'àrea de mobilitat sostenible de la Diputació de València sempre ens agrada conèixer aquests projectes per a tindre'ls en compte a efectes de possibles inversions que puguem portar a terme i de converses i acords als que podem arribar amb la Generalitat Valenciana per poder escometre aquest tipus d'obres a banda de les subvencions que portem endavant.